Si volem aplicar columnes a un text, tenim diverses maneres de fer-lo. La primera seria anar a Format, Page, i des d'aquí, des de la pestanya de Columns, podem seleccionar el número de columnes que volem i les diferents opcions de format que tenen. El problema és que, a través d'aquesta opció, els canvis s'aplicaran a tota la pàgina, a tot l'estil de pàgina. Però què passa si jo només vull les columnes en un paràgraf concret? Bé, fins ara la manera de fer-ho era seleccionar el paràgraf, veníem a Format, Columns, però el que passa és que en la versió 6.0 de LibreOffice Writer aquesta opció ha desaparegut temporalment. Torna a partir de la 6.1, però si estem treballant en la 6.0 degut a un error, uns problemes que van sorgir en el desenvolupament de l'aplicació, l'han tret de manera temporal. Aleshores, l'opció que tenim per fer-ho és seleccionar, com hem fet aquí, el paràgraf i després anar a Insert, Section, i des d'aquí, en la pestanya de Columns, podem fer exactament el mateix. Dir quantes columnes volem i en quin format, per exemple, volem aquesta, i vaig a deixar-lo de moment a les opcions per defecte, per després explicar com podem modificar-les. Ara, premeria aquí a Insert, i com veiem aquí tenim aquesta part que la tenim en dues columnes. Si jo ara vull inserir modificacions al format de les columnes, només he de situar-me a dins del paràgraf, botó dret, Edit Section, i des d'aquí, en Options, vinc aquí, a aquesta pestanya, la primera, la de Columns, i puc fer variacions. Per exemple, puc triar que vull que tingui una línia al mig o que la distància de l'espai entre les columnes sigui inferior. Li dono OK, OK una altra vegada i veiem que s'ha aplicat. És una manera més enrevessada, però funciona de manera pràcticament igual a com ho feien altres versions.